ja donem per finalitzat aquest procés de selecció per competències. La veritat és que hem entrevistat personals, candidats, currículums molt bons, però el curiós és que cap de les persones que hem entrevistat tenen totes les teves habilitats. Hem detectat treball en equip, formació personal integral, un alt grau de responsabilitat, lideratge, capacitat de treball, concentració, esperit de superació. Tinc una resposta i una pregunta. La resposta és que la feina és teva i la pregunta és com ho has fet per tindre tots aquests valors?